Durant els últims dies s'han donat una sèrie de robatoris a vehicles al pati exterior del cementiri de l'Escala. Els lladres aprofiten que tothom és a l'interior participant del funeral per apropiar-se'n del que creuen pot ser de valor. Justament aquest diumenge trencaven el vidre lateral d'un cotxe i s'emportaven la bossa que hi havia a l'interior, amb tota la documentació, un joc de claus i 400 euros en metàl·lic. La persona afectada, en comentar-ho amb companys i amics, s'assabentava que no és el primer cas, sinó que les últimes setmanes s'ha repetit aquesta situació. També es coneix un altre cas en el mateix enterrament, amb la sustracció d'una cartera aprofitant l'aglomeració en sortir de l'església. Per ara es desconeix si es tracta d'un grup organitzat o de fets puntuals i aïllats. Consultat l'Ajuntament, s'explica que es treballa per solucionar el tema. Vistos els esdeveniments, calen en compte, sempre hi ha algú a punt d'aprofitar qualsevol distracció.